Hola i benvinguts a un altre vídeo de llibres de l'Illa de Gont. Jo sóc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. No m'enrotllaré molt com en este vídeo. Avui hem vingut a parlar de... ales de sang. Vale, Vale, no sé per on començar jo d'este vídeo. És que cada vegada que llegis lo de vola humor que m'entra la risa. Uf! Jo puc. No sé per on començar a parlar d'este llibre. Per a qui no ho sàpiga, Ales de sang és la primera part de, per lo que he descobert recentment, una pentalogia, 5 llibres, de moment 3 publicats, i ha sigut un èxit de masses. Jo l'he vist publicat, ho he comentat, en moltíssims llocs. Fa, de fet, molt poc va eixir la tercera part, vull dir, este any, i, de fet, han eixit 1,5 milió d'edicions, que si més cantos pintats, que si dragonets per ací, que si tal. Ha sigut, després comentàvem també, èxit de vendes a nivell de números, de veres, i és el que està considerat d'un gènere que està molt arribada ara mateixa, que és el romantasy. Romantasy ve de l'anglès i bàsicament és romance més fantasy, és a dir, romàntica més fantasia. De forma molt general, bàsicament són les típiques històries romàntiques on l'important, la història principal és una història romàntica, en aquest cas amb uns rerefons de fantasia. Mira, com us he explicat, per què vaig acabar llegint este llibre? Anem a explicar, perquè jo realment no he llegit mai romàntica, a mi, jo soc molt romàntica, a mi les històries romàntiques m'agraden molt, de veres, però no he trobat encara ningú llibre que a nivell d'història romàntica a mi m'ha dit, oi, que guai, bueno, se ve terramar, no. Perquè les històries romàntiques, les que estan considerades romàntiques a l'ús, a mi se'm fa molt fals tot, molt encara tot a lo mateix, i a mi en els llibres això no puc. En les pel·lícules, doncs mira, sí que en les comèdies romàntiques, drames romàntics, doncs sí que n'hi ha que m'agrada més, i les consumir de forma més senzilla. Ara bé, jo, una història romàntica 100%, com les que dic que es categoritzen dins del gènere romàntic, a mi en general no m'agrada, però que dic, és molt fals, molt forçat tot. Però sí que el que després em passa és que hi ha històries molt guais que tenen com la seva trama principal i secundàriament tenen una trama romàntica, però que pel meu gust, moltes vegades, aquesta trama romàntica mai s'acaba de desenvolupar molt, és com, bueno, està ahí. I a mi m'agradaria que es desenvoluparà més, perquè el que dic, a mi m'agraden aquelles històries. Doncs jo encara no he trobat ninguna història, realment, ningun llibre que me trobarà esta equilibri. I quan vaig veure que es parlava del romantasy vaig pensar que igual podia arribar jo finalment a trobar aquella història de fantasia amb una història romàntica important darrere. Tot i que jo bàsicament m'estava mentint a mi mateixa, perquè jo sabia que això era una història romàntica, el que vos acabo de dir que a mi sí no m'agrada. I a més, el romantasy, una de les característiques que té és que molt freqüentment apareixen escenes sexuals explícites. Què passa? Que a mi això no m'agrada llegir-ho. No m'agrada. Entonces, dius, Roser, anem a veure, entonces tu per què? Per què vas acabar llegint este llibre? Si tu ja veies que allò no era per tu, este llibre. Doncs mira, molt senzill. No sé si coneixeu la iniciativa de Bingosificat, que fa uns anys Rucs Elèctrics, a les xarxes socials, en el qual tu tens un bingo de diferents categories de literatura, de fantasia, ciència-ficció i horror també, i has d'intercompletar-les amb llibres escrits o traduïts al català. A mi, esta primera vegada, estava a punt d'acabar aquell bingo, només em faltava la casella que es diu hibridació, que és aquelles novel·les que tenen dos gèneres fusionats. No tenia ganes de pegar-li moltes voltes al tema, no tenia ganes de comprar un llibre nou, i el primer que m'ha vingut al cap, perquè un dels exemples era romantes, i vaig dir, doncs consec que Ales de sang, que està en català, perquè tampoc n'hi ha molts traduïts al català, però que ho tinc entès, doncs el tros a la biblioteca, perquè a més està a la biblioteca del meu barri, dic, ja està, i te le llegis, i pim-pam-pum. I jo me vaig agarrar, i a més jo m'he dit mateixa, la gent diu que està molt bé, a la gent li agrada molt, doncs igual tu tens la santa sort, i igual, no, és que jo, en el meu cap, estava el que es diuen en delusió, jo estava en negació mental, jo em deia, no, soc segur que és una història de fantasia i tindrà una subtrama romàntica principal. No, ja vos dic ara, no! Però ja arribarem. Perquè ara arriba el moment de sempre de parlar de l'autora, perquè no parla mai de l'autora, que és Rebecca Yarros. Rebecca Yarros ja vos dic ara que no és el seu primer llibre, no és la seva novel·la debut,
Ella diria que està publicant llibres des del 2016, té diverses sagues, moltes d'elles romàntica, però sí que el boom el va pegar justament amb esta primera de romances com a tal. Rebecca Yarros, l'autora, va néixer l'any 1981 a Washington, és una autora estatunidenca. Com us comente, ja ha escrit diverses novel·les autoconclusives, igual que també diverses sagues, i també de nou moltes d'elles de trama romàntica però romàntica pura, no en aquest cas hibridació. I ja parlant de Ales de Sang concretament, Ales de Sang en anglès diu The Fourth Wing, no sé molt bé el canvi de títol, en castellà també diu Ales de Sangre, no sé. Va ser publicat per primera vegada l'abril de l'any 2023. Al cap de 2 mesos va ser el llibre més venut a Amazon i 5 mesos més tard portava 18 setmanes entre els llibres més venuts de la llista del New York Times. Ha estat nominat a diversos premis i també n'ha guanyat, entre els quals el premi British Book Awards per la categoria Page Turner of the Year. Page Turner, no sé ara mateixa com traduir directament, però són aquells llibres que no pots parar de llegir. Page Turner és el de què? Pues que pares la pàtina, bàsicament. També ha guanyat el premi Australia Book Industry Award, per millor llibre internacional, perdoneu, i també el TikTok Book Awards per la categoria BookTok Book of the Year. Vull dir, a la gent li agrada este llibre agrada, no? I jo li pregunto, Rosa, tu el llibre t'ha agradat? Bueno, anem a parlar. Anem a partir de la història. O sigui, anem a situar-nos un poc, no? Perquè vegeu un poc de què estem parlant. Estem, òbviament, en un món imaginari, un món fantàstic, ¿vale? I la nostra protagonista li diuen Violet Sorrengail. I ella està creada per lo que he entès, com una espècie de bastió allà de l'exèrcit. Per què? Perquè sa mare és la generala de l'exèrcit dels genets de drac. Sí, n'hi ha dracs, n'hi ha genets de drac i n'hi ha màgia. Això també entrarem allà. A més, la filla xicoteta de 3 germans, 2 d'ells ja són genets de drac, i després està ella. Però ella volia ser escriba, ella porta tota la vida estudiant per a ser escriba. I 6 mesos abans sa mare li diu, no, tu te vas a fer ser genet. I tu diràs, què és això ser genet? Bueno, ser genet és bàsicament una sentència de mort prematura. Tal com tu plantegen, és tal que aixina. O sigui, la primera prova que tu fas és creuar una cosa, li diuen el parapet, que és alt com un campanari, és un pas estret de pedra, i tu l'has de creuar sense caure. Si te caus, doncs te mors, i xau, pim pam pum. Que plou? Doncs te fots. Que fa vent? Doncs te fots. Que el de darrere t'espenda, te tira? Pues te fots. Perquè sí, també els combats també te poden matar. Una cop passes allà, tens 2 mesos d'entrenaments, durant els quals de nou pues te pots morir. Pues que te mata un company, per exemple, why not? O després tens com una mini prova final que es dia el guantellet, que sí que durant les proves, mentre entrenes, tens per on agarrar-te, el dia de la prova final, si no arribes al de tot, pues te caus, te mates. Després d'això, llavors arriba el moment de presentar, conèixer els dracs, perquè cada any els dracs decideixen amb qui vincular-se, perquè si tu no arribes t'emmuntes al drac que te dona la gana. No. El drac t'ha d'escollir a tu i vincular-se amb tu i després ve tot el tema de la màgia. Llavors, el primer dia tu te passeges per allà, i si un drac decideix que eres dèbil, pues te pega una ufuma i te mors. Llavors dic que és que l'endemà d'això soltin a tots els que estan allà perquè posen de primer com no, perquè igual tal, ara ho explicaré també, a sus anxes, a buscar un drac i a veure qui es va vincular en ell. Què vol dir? Que a travegar, pues igual a un drac que el mires de mal mirat i t'acaba cremant també, com de nou, pues un company teu de classe que li caus mal també t'acaba matant aquell dia. Ella no pot intervenir ningú, te mors, t'aguantes, és el teu problema. Que acabes vinculant amb un drac fantàstic, te puges a la seva esquena i el tio, si vol, te tira a terra. Per què? Pues perquè són els dracs així, jo què sé. És que vostès que n'han de morir allà són 1,5 milió. Són 1,5 milió. Molt bé, en acabant, si no t'has vinculat i no t'has mort tampoc, doncs l'any següent segueixes, llavors l'any següent tens més sort amb els dracs, i si no comences ja a entrenar-te com a dragons. Què passa? Doncs que aquests companys que no han tingut vincle, doncs igual diuen, saps què? Com que el vincle encara és molt dèbil, jo te mate, i ja està, me quedo el teu drac. Què vull dir? Realment el drac que te tria? Bueno, doncs jo què sé. La cosa és que també te pots morir ell. Però una vegada el vincle és fort, normalment si te mors se mor el drac, i si se mor el drac se mors tu, perquè és un vincle molt fort. I ahí te fiques a entrenar, de nou te pots morir, pues claro que sí, pots morir 1 milió de vegades, és que... I durant 3 anys te gradues i pues te'n vas a l'exèrcit, com a geneta de drac. Durant aquest temps també, a més, es despertarà la màgia en tu per ser vincle i es despertarà el que es diu un segell, i és que cada un, depèn de la persona i del drac, pues, de forma aleatòria li tocarà un tipus de poder o un altre. N'hi ha més coneguts, n'hi ha menys coneguts. N'hi ha un, per exemple, que està prohibit, que és el de llegir la ment, bàsicament te maten al moment. I és que vols dir que vos podeu morir en qualsevol moment. Que igual el poder és molt fort i te mors quan despertes del poder, doncs també pot ser, o te mata un company sense voler perquè no controla la màgia encara, com igual se no desperta i adivina què? Sí, també te mors. Total, és meravellós. Qui vol ser genet? Doncs aparentment molta gent vol ser genet de drac. Total, com us dic, sa mare li envia a la Violet a que siga geneta. Què passa? Doncs que mira, segons mos escriuen a esta persona, perquè és una novel·la primera persona, Violet Sorrengail, jo calculo que deu medir 1,30 m i pesa 3 quilos, perquè el que te diuen tota la història és que és molt baixeta, molt prima, molt fràgil.
però extremadament, a molts nivells. I dona igual que es passi tot un sant anys fent exercici. La xiqueta continua sent fràgil i primíssima. I dius, bueno, pues yo qué sé. Pues muy bien. Y està maradíssima perquè jo les escriva, lo qual, pues jo t'entenc, xica, és que això és un canvi fort. Bueno, seguim, perquè la història comença el dia que té que passar la primera prova, no? Llavors la germana, que és una crac, la senyora, intenta que sa mare reconsidere, sa mare evidentment pues, és una senyora freda, calculadora, no quiere saber nada del mundo, i pues, chica, que tens que passar la prova, que no n'hi ha més. I entonces la germana li diu, vale, tu quan passes el parapet este, perquè el passaràs segur, ja te'n ves a buscar a Dine. I ahí ja te deixen saber que Dine era el millor amic de la infantesa de Violet. I per lo que diu està enamoradíssima d'ell, que tu, pues, ok, fine, no problem. Es veu que aquest xic va entrar l'any anterior, i no està allà. I li diu, però també està esta persona, vos deixo el nom perquè no sé com se pronuncia. Jo l'he pronunciat Hayden Rayuson, era tota la història. Es diu així, no sé com es pronunciarà. Jo li diré Hayden a partir d'ara, perquè us sapigueu. Què passa a aquest senyor? Este és el fill del gran traïdor, perquè ens està explicant també que va haver una gran rebel·lió, que i ell és el fill del líder, ¿vale? I diu, claro, evidentment, ta mare va matar a son pare, entonces te voldrà matar i pues tu t'has de matar-te la mateixa allà dins, que tu a fugir d'esta persona no te li apropes. També tinguin en compte que és un paràsit que va matar al germà d'elles. Sí, el germà està mort. Tot això en les 40 primeres pàgines, no vos penseu que us estic contant. Bueno, totes les proves les vas descobrint després, però bueno, tota esta part de tal és les 40 primeres pàgines, presentant-te abans que la xiqueta arriba allà a la prova. Tot el que tu ja, evidentment, tu t'ho veus vindre. Almenys jo ho voy a vindre de cara, dic, molt bé, ja tenim així el triangle amorós que vaig pensar, mira, Memòria d'un, altra vegada. Dona igual. Fer una cosa sigui Memòria d'un. De fet, em va recordar més els Jocs de la Fama al final, perquè Dine, Anyway, i això, és que este moment, què passa? La senyora puja cap a aquell campanar, no? O sigui, la Violet Sorrenga, la que més me tot renta. Ella n'hi ha 3 persones, perquè bàsicament n'hi ha 3 genets, o sigui, estudiants també, i t'apunten el nom en una llista de com has de passar, i quan arriba te apunten el nom. Dels noms extra que hi ha en la primera llista, són els que s'han mort, i l'any següent se fan un llistat de molta gent ha mort, blablabla. Això ho he de llegir. Ho he de llegir perquè és que jo ho anava llegint, és que no podia. Jo, no vaig poder. Pues bueno, i arriba allà dalt, i n'hi havia allà 3 genets, no? Vale, pues diu, n'hi ha 2, i de repent mos descriu el tercer xicón que tinguem allà de peu. És que això no té perdó, vos promet. El tercer xic, es tomba cap a mi. I el cor, simplement, s'empara. És alt, amb els cabells negres embullats i les celles fosques. Té una mandíbula forta i coberta d'una càlida pell... Té una mandíbula forta i coberta d'una càlida pell bronzejada, amb una barba incipient i també fosca. I quan encreu els braços sobre el tors, els músculs del pit i els braços se li mouen d'una manera que m'obliga a empassar-me la saliva. I els seus ulls. Els ulls tenen el color de l'ònix, amb esquitxos daurats. El contrast és sorprenent, fins i tot fascinant. Tot en ell ho és. Els seus trets són tan durs que sembla que els hi hagin esculpit, però alhora són increïblement perfectes. Com si un artista s'hagués passat tota la vida modelant-lo i s'hagués entretingut un any pel cap baix només amb la boca. És l'home més exquisit que he vist en la vida. Que no acaba així. Fins i tot la cicatriu en diagonal que li parteix pel mig la cella esquerra i li marca l'angle superior de la galta li dona un aire més sexy. Insuportablement sexy. Impossiblement sexy. Et porta problemes i te'ls fa gaudir sexy. Jo vaig llegir aquesta descripció i vaig dir, vamos a ver. Bueno, per si algú s'ho preguntava si és el xic que la vol matar. Who is surprised? No one. No one. Jo estava dient... Bueno, primer estava rient-me, però en plan, carcalla límpia, però després vaig pensar, on m'he ficat jo? On m'he ficat? Mira, justament, a més, estava llegint-me la resenya que va fer Misha d'este llibre i coincidim el mateix. Quantes vegades pot dir esta persona sexy en el llibre? Per favor, ja prou. És que
constantment, perquè a més la tia està dient és que moriré per... Mira, cada vegada que se li apareix aquesta persona, el primer que te diu és m'està mirant en cara d'odi, vol matar-me, però quins bíceps? Dic, senyora, vostè no morirà per culpa dels dracs, morirà perquè té un instint de supervivència equivalent a zero, perquè si la persona que te vol matar, tu li vas més punyetars bíceps, s'ha entrat, collins. No, terrible. Però és que cada vegada que apareixia aquesta persona, és que... De veres, a mi m'ha ficat malalta les vegades que vaig llegir la paraula sexy, deu ser que més es repeteix en tot el llibre. Una cosa extraordinària. Total, que així comença la Susandava, la xiqueta, per allà. Què dir-vos? Què passa? És que deixem de banda les escenes... Vale? No en parlem. No cal que en parlem. Bueno, és que a més que parlaven molt. I dius... Què parleu tant? I a més de dir unes coses que dius, que no quadraven gens amb els seus personatges i dius, per què? No entenia res. Jo estava frustradíssima en aquesta història. Però a més em va passar lo que vos estava dient, que és que tot està extra... És que cada frase era com centrada únicament a justificar-te que tots acabaran en el llit de forma apoteòsica. Tot. I és que d'una manera que és que era molt fals. I era en plan... Bueno, el moment en què ell se li declara a ella, de repent, diu, és que des del primer moment que te vaig veure, tu, això d'on ha eixit? Això d'on ha eixit, fill meu? No entenc, I don't understand, d'on ve això? Perquè sí, tu veus que l'actitud d'ell cap a ella va canviant, però tampoc veus que és que li faig res de uau, ara de repent segur que no. I sí que és de veres que després t'ho intenten justificar, més o menys de ell per què sent d'aquesta manera, però com dirien els anglesos, too little, too late. Massa poc, massa tard. A mi que m'ho expliques. En la pàgina 700 no m'he donat res perquè jo, el moment de la gran declaració, a mi ja m'ha pensat, això és fals. Això d'on apareix. No, som els de vídeo d'abans. No ho entenc. Jo, no. Ho vas llegint i dius... A veure... Ok, doncs... Vaja, surprise... Ostres! Que... És... Una altra cosa que no m'agrada, que a mi no m'acaba de tant, és que aquesta persona que vos dic que aparentment pesa 3 quilos i mig o 30, és que és molt exagerat com t'ho diuen, De bones a primeres t'arriba la tia en un moment i té una punteria al copon tirant dagues. I s'ho trau de la patilla. Vull dir, en ningú moment aquesta persona ha practicat això, en ningú moment no diu que ningú li ho ha ensenyat, en ningú moment diu que per quin motiu té aquesta punteria, si en l'havia tocat una arma perquè de repent als 3 mesos té una punteria. D'això on ha eixit? Això on ha eixit? No ho entenc. No puc entendre més, no. Total, que jo ja portava 500 patilles llegides i jo li deia al meu marit, és que jo una segona part és que passa a llegir-me-la, o sigui, és que no n'hi ha res de... Vull dir, és... Mamoneo tot el rato, és que no. És que tot el rato todos allà. I jo, bueno... Què passa? La tia arriba a les últimes 100 pàgines, i a mi en tallar dient, no pot ser. Un world building, una història, un gir de guió, em va caure la llàgrima. I jo dient, però senyora, 600 pàgines per arribar... Això no me pot fer, això. Perquè què passa? Que de repente arriba al final i realment tota la part aquella de la història que t'ha deixat com molt entreveure a moments molt random pren forma i te mescla ja en la mitologia, en la rebel·lió, en la història real que sí que ha passat, en un plot twist final que dius, what? Que està guai, realment dius, vale, així estic veient la part de fantasia que mola i que realment pot ser interessant. Però clar, és que ha hagut de passar 600 pàgines de la senyora parlant-me de lo sexy que eren els bíceps del senyor, de l'amigo, de tot tant allà. I clar, dic, és que no podia ser més equilibrat. Que dius, ara vols llegir el següent? Doncs no tinc molt clar, la veritat. Perquè, és cert, ell critica molt, però té coses bones? Sí, té coses bones. Per exemple, a mi la protagonista, sincerament, no m'agrada molt. No vaig empatitzar molt en ella, és que no ho vaig entendre. Senyora, la xica va, com dir-ho... És que no... Pareix que únicament més una cosa aquesta persona, perquè és que és... Vull dir, jo m'entenc que es besa amb un xicón i el primer que pensa és com... Pensava que tindria més luxúria. Dius, senyora, vamos a ver, ¿puede usted parar? És que, claro, és tot tan forçat que ara allà que dius, podríem parar un poc? Vull dir, que no cal tampoc... No podia, però a més és d'una manera per mi tan exagerada que és que ho dic, és que em vaig estar rient moltíssim en tot aquest llibre. Com dic, en tot el personatge a mi... No, a més que sí, tant
tan baixeta, tan delicada i tan no sé què, que dona igual tot el que entrena, sempre està malament, sempre no sé què, sempre té que adaptar-ho tot per a ella, que dius, a veure, és que al final està entrenant constantment, no sé, tindria que millorar d'alguna manera, jo què sé. I a més em pareix un poc tonto, jo què vols que ho diga? No tal. Quin personatge sí que em va agradar? Pues mira, per sorpresa de tots, Xaden. Per què? Perquè venia a ve d'un grup oprimit, perquè ell ve, com us dic, era el fill de líder de la revolució i tu descobreixes que estan tots marcats. Per què? Com us he comentat, ell és el fill de líder d'una tal rebel·lió que va haver, que llavors que hi ha alguna cosa no quadra, i resulta que tots els fills dels nobles que van participar en aquella rebel·lió els van marcar. I no només els van marcar, sinó que els van repudiar. Què passa? Van decidir, el senyor, la general, no, el que està per damunt, no recordo com li diuen al cap màxim de l'exèrcit, a tots els seus pares, que havien sigut, com us dic, els caps de la revolució, de la rebel·lió, més que de la revolució, els executarien davant dels seus fills. Vull dir, els pobres xiquets, perquè el més major és però n'hi ha molts que no eren els xicotets, van haver de veure com els seus pares eren executats davant d'ells. I en acabant els van marcar i es van dir que si volien sobreviure, el que haurien de fer tots és passar per l'Acadèmia de Genets, que ja vos dic que era una sentència bàsicament de mort. Entonces tu ja veus que el govern que en principi és el govern bo, ahí n'hi ha alguna cosa fosca. Entonces tenim, com us dic, este grup per a mi oprimit, perquè a més són tots adolescents xiquets, este té 23 anys, que és el més major que n'hi ha, que estan marcats, que la gent els repudia, que ningú vol estar més perquè es consideren traïdors, malgrat que estan jugant-se la vida constantment i que estan constantment sent observats i vigilats perquè pensen que seran uns nens com els seus pares. I llavors tu veus que és un personatge complex, i vas descobrir més coses d'ell, i vas sabent com és, i vas sabent moltes més coses, i que te permeten veure també esta doble moralitat que n'hi ha en el govern o en l'exèrcit dels bons, te permet veure que n'hi ha alguna més enllà. Entonces, a mi tot aquest personatge sí que em va agradar, i és també el que m'agrada el final, perquè tot entra en joc, tota la part de la rebel·lió, que va passar, que no va passar, els atacs que s'han rebent de fora, perquè s'han rebent, qui està atacant, molta més màgia, i això està molt guai, de veres que sí, això està, jo crec que molt ben trobat. Una altra cosa és el sistema de màgia que vos dic, que s'ha comentat amb els jocs i tal, ho vaig trobar interessant, enginyós, bastant novedós, i que, la part que l'enfoquen molt a estos dos, bueno, és que no vull dir, és que hi ha una part de la novel·la romàntica per a mi molt forçada en el sistema dracs, vincles, etc. I no vull dir molt més perquè no. Per mi era molt gratuïta, per a mi era molt forçar que estos dos estigueren constantment calentorros. Totalment. És que 600 pàgines estos dos d'allà que dius, ja està bé, per favor, ja està bé. Anyway, però deixant de banda aquest element, sí que tot el tema dels vincles i les màgies i tal era interessant. També la diversitat, en quin sentit? Avui la descripció que us fa del senyor. És la persona que més descriuen físicament de tot el llibre. A ella tampoc la descriuen molt i a la resta de personatges, si això pot ser els cabells, no sé què, fa molt poca descripció, però sí que de tant en tant se'ns parla dels tons de pell, de forma aleatòria, no és que quede raro, sinó la més importància, i veient d'una banda que sí tenim molts tons de pell allà, molts tipus de cabells també, els cabells brilats que hi ha, que això està guai perquè s'introdueix que és una societat totalment diversa on el to de pell no importa, el qual és guai, i també diversitat en el sentit LGTBIQ+. Per què? Perquè una altra cosa que te presenta al principi és que allò és un centre hedonista, vull dir, allà tots m'analitzen tots, i és normal, és que quan t'ho diuen dius, claro que sí, vas a justificar-me que aquesta persona se'm dona igual. El que dic és que busquem molt justificar-ho, però deixant de banda això, l'excusa és que com que són, com al dia següent te pots morir, te menges gent que tingues ganes, tu passes bé, molt bé. Entonces els amics d'elles, companys, de vegades sí que comenten en qui s'han llegit i qui no, i veus que tant ells com elles parlen indistintament de que s'han anat a llegir en homes i en dones, sense donar-li ninguna importància en qui s'han anat a llegir, no una dona, el qual ho trobo també, de nou, magnífic, és fantàstic, perquè al final estem parlant d'un món de fantasia, per tant, per què hem de ficar estereotips heteropatriarcals en un món de fantasia que ens hem creat nosaltres. Així que, en aquest cas, doncs molt bé. Sí, senyora, molt bé. I després, què dir-vos? Bueno, i després ja, a nivell d'escriptura, el llibre no està mal escrit. Vull dir, no vos diré que és una gran escritora, una gran narradora. He llegit molt fàcilment. Vull dir, jo l'he llegit en 4 dies. I no és un eufemisme, vaig buscar, vaig tardar 4 dies i 700 pàgines, que diga. Jo des de que era adolescent que no m'he llegit tan ràpid un llibre. Perquè és molt fàcil, és que no has de pensar, és que això vas... No n'hi ha... No cal pensar, és molt ràpid. Però no està mal escrit, perquè després jo m'he llegit històries que dic, això està fatal escrit i que és infumable, que no pots passar a la segona pàgina. En aquest cas, no. És una qualitat estàndard, sense més. No destacarà.
Però ara sí que hi ha una cosa que vinc a parlar i que vinc a criticar molt fortament, perquè a mi m'ha ficat molt mala llet i no crec que tingui que veure en la qualitat de l'autora en si, ni tampoc en si dels traductors. En la primera pàgina jo ja veig ja que n'hi ha dos traductors, hi ha dos noms traductores. I això em va preguntar-me per què s'ha utilitzat dos traductors en lloc d'una. Que jo no sé si això és publicar el mateix que la versió espanyola o no. El que puc dir és que a mi això me dona ja la idea que tenia empresa i ho donem a dos autores, a dos traductores. Per a mi això és un error molt gran, perquè si ho pots evitar-ho, evita-ho. Perquè al final, a nivell de vocabulari, a nivell de tal, és molt més complicat la logística i tal. Però bueno, que pot quedar bé, evident que pot quedar bé. N'hi ha moltíssims llibres traduïts a quatre mans que han quedat magníficament bé. Però com dic, a mi això el que em fa pensar és que es va fer tot en moltes presses. Què em fa també pensar que s'ha fet moltes presses? Pues que pareix que no hi ha hagut ninguna revisió. Que jo m'he trobat verbs a ver sense H, que m'he trobat que interrogatius sense accent, que m'he trobat frases de 3 línies, que es nota que és una traducció rapidíssima de l'anglès i que això ningú s'ho ha mirat i s'ha vist que s'ha hagut de canviar, que m'he trobat en formes verbals incorrectes, que no pots dir este matí vaig anar, just este matí he anat en català. Això que em fot a mi ràbia? Pues a mi, que em fa ràbia que la qualitat no és bona. I de nou, no crec que siga cosa dels traductores. Jo crec que és que no han tingut temps ni de mirar-s'ho 2 vegades, aquest llibre. De que m'he trobat la mateixa paraula traduïda de formes diferents. En el cas de els curanders i els sanadors. Per què? Perquè no hi ha hagut una revisió darrere. Per què no hi ha hagut una revisió darrere? Pues això ho voldria saber jo. Entonces, clar, a mi això, per què em fa ràbia? Em fa ràbia perquè si m'he comprat este llibre, m'haguera costat entre 25 i 27 euros. Entre 25 i 27 euros per rebre un llibre que no em passa una revisió com Déu mana. Perquè jo pagaré el mateix que altres senyores de la sala editorial. I no em pareix correcte que com a lectora en català me tinga que menjar un llibre que estiga en aquestes faltes d'ortografia, en faltes gramaticals i sintàctiques perquè no hi ha hagut una revisió com Déu mana. És que no és correcte, és que no hauria de ser així. I, per favor que siga l'edició que m'he llegit, una primera edició i que amb el temps ho revisant, perquè això és una presa de pèl cap als lectors catalans. No crec que sigui una cosa de l'anglès. Ja vos dic, en anglès jo crec que seria un llibre planet, normal i tal, però en català, com us dic, n'hi ha frases que no s'acaben d'entendre, que això en una segona lectura veus que el que has dit abans, 2 paràgrafs abans, s'ha de canviar després perquè en la situació el que siga no acaba de quadrar les frases, etc. Però és que verbs a ver sense H i més d'un. És que props interrogatius sense accent i de nou més d'un. És que això és que no hi ha hagut una revisió com toca darrere. I això és culpa de que algú s'ha hagut d'estalviar diners i anar a empreses. I no és just, perquè jo com a lectora me mereix una traducció en qualitat, més igual quin tipus de llibre siga. És que m'és exactament igual. Com si és el llibre més ensucre que hi ha en este món, més igual, tenim dret a una lectura de qualitat. I me fica de molt mala llei, de veres, perquè és que no és just. Perquè és que dubte que en castellà hi ha aquest tipus de faltes. I de nou, no crec que siga un tema de que la traductora siga millor o pitjor, de veres que no ho crec. Jo crec que sí, s'han anat empreses, que les proves traductores no han tingut temps ni de mirar-s'ho bé, i de que o no hi ha hagut una revisió darrere, o la revisió ha sigut rapidíssima. I sobretot em fa ràbia per això, perquè com a client final jo estic pagant un preu com si hagués passat tots els passos com Déu mana, com si els traductors haguessin tingut el seu temps, com si els traductors haguessin treballat de forma digna, en condicions dignes i en preus dignes. Per tant, si jo estic pagant aquest preu, jo em mereix un producte mínimament lingüísticament de qualitat en català. Vamos, és lo mínim. Bueno, ja arreglat la meva rabieta del dia, però crec que s'ha de dir, vull dir, és que una comença ja a estar cansada de sentir-se com una lectora de segona, de veres, molt farta, però tornem ara en si a les de sang, perquè jo, com vos dic, és que no me l'anava a seguir llegint, però és que després de les empàties, ara en part vull llegir, però en part no, perquè dic, és que si m'he tornat a trobar 600 pàgines, m'amoneu dels dos, que amunt, que com me fiquen a un tercer, jo ja mira, me'l tire per no, per favor, perquè per mi és massa, perquè és molt, per favor, no vull tornar a llegir que un dia sexy, no vull, no puc més. Però clar, dius, igual no, igual el següent s'equilibra més, o sigui, és que de veres que jo porto molt temps buscant una història que sigui equilibrada en aquest sentit i encara no he trobat cap. Entonces, no sé, a veure, lectors de romàntasi, si en tenim alguna així, ajudeu-me, què faig? Li dono oportunitat al segon, perquè clar, és que són 100 llibres. Són 100 llibres. Que tu em dius, mira, és que Ricard fa una pentalogia, més llistos, no tinc problema, jo salte, jo me confie 100%, que són 5 llibres. Ara, me dius que m'he de llegir 5 llibres com este, i pues igual no tinc tantes ganes, igual no tinc ganes de morir en 600 pàgines cada vegada, tots allà. Soc molt eloqüent, com veieu. I si no, potser recomanar-me un altre, perquè justament ahir, vaig veure en Instagram, no ho sé, bueno, estos dies he vist en Instagram que Fanbooks publicarà ara en català un acord d'espines i coses. No recordo el nom, però sé que és una altra d'aquestes grans sagues de romàntasi. És acotar, el que se li diu acotar... Crec que és... Bueno, si no, pues me corregiu. Bueno, pues la publicata me digo, pues mira, igual este és mío. Tot i que este no és el d'aquell senyor que té 1000 anys i s'acaba enamorant d'una tia de 17. O sigui, o això és un altre.
Perquè també és una que diu el príncipe cruel o no sé. És que, veus, jo sé que molt temps que els llegeixes coses, però jo no les he llegides mai. I claro, dic, no sé, què me recomaneu? Me recomaneu un altre? No teniu ni punyetera idea, no me recomaneu res? Doncs també podria ser, i jo seguiré a la búsqueda d'algun llibre que tingui una història romàntica que m'acabe pareixent increïble i que m'agraden. Anyway, algun dia ho trobaré, o no, who knows? Però bueno, com us dic, estic un poc en tal, que no és que no m'hagi agradat gens, m'ho passava llegint, és que m'he regut molt, de fet, és que anava enviant-li frases al meu marit i m'han dit, mira, què ha dit? I li enviava les frases al meu marit perquè em pixava la risa, perquè és que allò, és que vos promet que n'hi ha alguns fragments que diuen una vergonya aliena, que dius... perquè són molt forçats, dona igual. Que m'ho passava en l'Aida llegint-ho, Però el que dic, ganes de la mateixa de llegir el segon, i llegir els 5 següents, no ho sé. A veure què en digueu vosaltres, se l'heu llegit, no se l'heu llegit, què en comenteu sobre Ales de Sang o del romàntasi en general. Com sempre, ens sentim als comentaris, si vos ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al canal, vos deixeu les xarxes socials per si em voleu seguir per allà, que ja sempre també estic fent tonteries i dient fricades vàries, i ens veiem a la pròxima. Adeu!